La residència assistida a Monestir de Sant Bartomeu ha celebrat la seva 23a Olimpiada. Han estat 3 dies intensos, plens d'activitats esportives, culturals i gastronòmiques. Els padrins van realitzar una desfilada de banderes acompanyats de bona part del personal de la residència i dels nostres capgrossos, la Sinfronícia i en Mariano. L'Olimpiada fou inaugurada als jardins de la residència, acompanyats del senyor Joan Amigó, gerent de l'Institut Pere Mata, el senyor Joan Santacana, director dels Serveis Territorials de Benestar i Família de Lleida, el senyor Salvador Bonjoc, alcalde de Bellpuig, entre d'altres convidats. Vinga, va. Com se fa? Per fer el borde, com hem estat explicant abans, se'ls ha de tenir dintre el dit així. Perquè si no el borde no se fa... Ara ja... Una, dos... Puguem xafar el centre i se faci mal bé. Vale, ja. Un xafle. Entrega de l'últim tall de pizza. A la vostra salut. Bona cervesa. A veure, prova-ho. Una cerveseta. Molt bona, molt bona. Gràcies. Està boníssim, tu, i regim fet és... Déu-li. A més, tinc això per ser menuso, m'entens? Així, què pots dir? Pots a disfrutar. A la prou ja, home, prou! Vols dir-ho? Sí, atenció, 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 el número 1, el número 2, el 3 de queda aturat, el número 4. No feu curro, no feu curro, caragolant, caragolant, atenció, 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 el número 2, el número 1! Vinga, vinga, estem a la final, a la cursa final. Estem a la cursa final, aquí tenim el número 4 que va molt llançat, la senyora Flora, la senyora Franquet, atenció, qui serà la primera? Vinga, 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 gran final, atenció, atenció, i ja la tenim, la senyora Flora campiona, i qui serà la segona? Vinga, Maria, no pari, no pari. Correspondió debajo de tu falda. Romeo, es el hombre que amó, hace hombre que enseñó. Homenaje, quiero hacerle un homenaje a ese hombre luchado. Ese es mi padre coraje, el que tanto me enseñó. ¿Sí? Gracias. Gracias.